està molt fatigat, i gràcies també al bisbe Jaume que ens hagi pogut acompanyar en aquest acte i el Quim col·laborar tota aquesta presentació del llibre. Seràs ara la paraula per Jaume, l'editor. Una mica redundant, sembla que tots començarem una mica igual. És també un gran goig de poder ser una vegada més a Solsona, amb un acte com el d'avui que representa per nosaltres moltes coses, per l'autor i també, naturalment, per l'editor. Perquè, deixeu-m'ho dir, aquest acte no és el d'una simple presentació d'un llibre, no és una presentació més, és la primera presentació pública de tot un seguit de presentacions d'altres actes que a més s'emmarquen dins tot un any que dediquem a Climent Forner, a l'any Climent Forner, que es va inaugurar el 31 d'octubre de l'any passat, el dia del seu 80è aniversari, i que es clourà, si no vol, el dia 31 d'octubre d'aquest 2008. Per tant, avui podríem dir que tallem la cinta, encetem un acte i ho fem a Solsona, la qual cosa penso que també es revesteix d'una significació especial, perquè justament és a Solsona on Climent Forner, i concretament, com tots sabeu, el seminari, va viure intensament els anys de la seva formació. Va ser aquella fornal, com ell ha escrit, en què al costat de molts altres companys sacerdots i també alguns grandíssims poetes com mossèn Jordi Mas i Antó, mossèn Climent va créixer i va néixer i es va fer com a poeta. Podríem parlar, doncs, i molt extensament, de la figura de Climent Forner com a home compromès amb el país, com a sacerdot també compromès, com a home de lletres que no només s'ha dedicat intensament a viure la poesia, la seva pròpia poesia, sinó que també s'ha dedicat a reivindicar la poesia i l'obra de molts altres poetes de les nostres comarques, i que per tant amb una gran generositat, amb un gran altruisme ha dedicat tota la seva vida, tots els anys de la seva vida fecunda, al seu amor per les lletres i el seu amor pel nostre país, també per l'Església, amb aquest compromís i aquesta fe i aquesta esperança que es reflecteix en la seva obra i que també el caracteritza. I ho ha dit abans, en obrir l'acte, l'alcalde, el senyor Jaunou, la importància del títol, que diu tantes coses de la poesia catalana d'aquests últims 100 anys. L'edició de la poesia de Josep Carner l'any 1957 i l'edició d'aquest volum de poesia de mossèn Climent Forner al cap justament de 50 anys, el 2007, d'aquest llibre Preneu-m'ho tot, deixeu-me la paraula. Bé, jo per acabar, perquè haig de cedir la paraula a mossèn Jesús Huguet, que és pròpiament el presentador del llibre, permeteu-me que us reciti per mi el poema que també diu o suggereix moltíssimes coses, entre altres la pròpia consciència del poeta i les limitacions de la pròpia poesia. Fixeu-vos. I és el poema que s'introdueix en el llibre fora de capítol i que porta per títol simplement Poema, i diu així: es fa de mi més que no el faig, em xucla fetus temut o desitjat, la sang, la carn, el somni, sempre a partir d'una sement oculta sembrada cor endins pel vent. I quants desgastaments, i quant d'inútil dolor lluitant contra la nit dels segles, però també quanta joia en néixer el fill que t'és donat. M'ho reconec i em reconeix
fins que l'oblides o t'oblida o no t'oblida posant-se dret enmig de molts germans, com si de rostre fos més vell que els altres. Sempre el millor poema és el no escrit. Sempre el millor poema és el silenci. Moltes gràcies per la vostra assistència en el programa.